qualsevol entrebanc. El Partit Popular de Sueca va celebrar divendres passat el seu cinquè congrés local, un acte que va servir per reforçar Carlos Ramírez en la presidència del partit. Amb un percentatge fregant el 96% dels assistents, Ramírez va renovar el seu lideratge al capdavant del PP de Sueca. Hem fet un congrés modèlic, estaven convençuts que el treball d'estos quatre anys de presidència meua i de la junta directiva que tinc, anava a aconseguir limar totes aquestes aspereces que estaven pues, a flor de pell pues, per molts motius. Hem intentat consensuar llistes, hem intentat fer una llista que abarcara totes les tendències de des del partit i este és el reflex avui de lo que ha ocorrit. Ha ocorrit que s'ha convertit no en un congrés sinó en una verdadera festa del Partit Popular i cada persona sí ha donat el respaldo que ha cregut convenient. En la nova executiva local guanyen pes Célia Beltrán, que passa a ocupar la secretaria general, Daniel Meseguer, nou vicepresident, i Raúl Pla, secretari d'organització. Ramírez va emplaçar la militància a treballar per aconseguir una majoria suficient que permeta als populars governar Sueca. L'increment de la militància i la millora dels resultats en cada convocatòria electoral són els millors avals de Ramírez. Entre tots, a veure si aconseguim ja definitivament aquesta il·lusió que tenim de fa molts anys i que hem demostrat convocatòria electoral tras convocatòria en la pujada de vots, a veure si aconseguim ja tindre un alcalde popular en un govern popular a l'Ajuntament de Sueca. El Congrés del PP de Sueca va comptar amb la presència del vicepresident provincial de la formació, Juan José Medina, i del senador valencià José María Chiquillo. Una representació de la comunitat educativa de les escoles Carrasquer va aprofitar la celebració del Congrés Local del Partit Popular per reivindicar l'inici de les obres de millora del centre per part de la Conselleria d'Educació. Provistos de dos pancartes, pares, mares i alumnes es concentraren a les portes de la Casa de la Cultura. La PAMA de Carrasquer, a més, ha anunciat una manifestació per al pròxim divendres. Partirà del mateix centre a les 5 de la vesprada i recorrerà el carrer Sequial i el carrer La Punta. Està previst que a la plaça de l'Ajuntament es llisca un manifest. Les reivindicacions de la comunitat educativa de Carrasquer es remunten 18 anys enrere. Fa 15 mesos fou presentat el projecte bàsic de reforma del centre. L'alcalde Joan Baldoví va oficiar dissabte passat el primer bateig civil a Sueca. La protagonista fou esta xiqueta, de nom Nayara. En l'acte es va substituir l'aigua baptismal per la lectura de fragments de la Constitució espanyola i de la Carta dels Drets dels Xiquets de l'Organització de Nacions Unides. Els partidaris d'esta fórmula laica pretenen donar acollida així als seus fills i presentar-los en societat sense passar per l'Església. A un altre municipi de la comarca, Villanueva de Castellón, ja s'oficiaren este tipus d'actes amb anterioritat. Ja hi ha fins i tot plataformes ciutadanes disposades a recuperar esta antiga tradició republicana. La llibreria Sant Pere fou el lloc triat divendres passat per a la presentació del llibre Un mort al Palau, del sueca Emili Piera i de Tonino Guitian, conegut pel seu pas pel programa de televisió Caiga quien caiga. L'obra, una novel·la negra d'humor ambientada a València, tracta de reflectir l'atmosfera d'impunitat en què es mouen els negocis de la construcció. És una novel·la que diuen de negra, no? És a dir, que hi ha un crim, però només un, perquè com més en València ens apanyem amb més poca sang que a Nova York, per exemple, sempre caien polaes, no?, de sang. Així, en un mort, ens apanyem pràcticament de les 200 i pico planes que té la novel·la, no? I vol ser pues, una radiografia dels últims 5 o 6 anys que hem viscut, que eren pues, anys de prosperitat, que diuen els polítics, no? I aquesta prosperitat pues, portava una certa relaxació dels costums i ahir contem pues, els escenaris d'aquesta relaxació, no? En aquests escenaris apareix una inundació, una espècie de pantanà, i surant en les zones de la pantanà un mort. I a partir d'aquest mort s'inicia una investigació, el policia li diu en Ferrandis, que és una espècie d'homenatge a Xanqueta i tot això, no? Perquè volíem un personatge que li sonara a la resta d'Espanya, i després li diran Ferrandis, que ja estan habituats. No? I ara Torino i jo estem pensant en la segona part. Un mort al Palau compta també amb la seva versió castellana, Assassinato en el Palacio de las Artes. L'amistat entre els dos autors es remunta molts anys enrere. Mi relación con Emili se remonta a tiempos de Canal Nou Radio, donde él hacía un programa muy divertido que se llamaba La Cosa Nostra, y yo hacía otro programa que se llamaba El Trencanous,
y que era infantil, pero no era tan infantil como parecía. Y entonces ahí empezamos a trabar amistad, a conocernos, y después que yo volví de Madrid, bueno, siempre mantuvimos la relación y yo siempre le leía, y entonces a través de los años nunca habíamos hecho nada juntos, ni habíamos trabajado ni en radio, ni en televisión, ni nada, y se me ocurrió plantearle la idea de escribir algo juntos a partir de una locura, así de un sueño que se me ocurrió, de que se inundaba el Palau de Les Arts. Y de ahí empezamos a pensar a escribirlo. Como yo tengo unos horarios bastante extraños, ya decidimos escribirla a dos manos, pero no juntos. Es decir, cada uno escribía por su lado, luego lo poníamos en común, luego nos reuníamos, luego quitábamos, poníamos, añadíamos, y el resultado es el libro este, que luego tradujimos los dos al valenciano. Bueno, Mili sabe más valenciano que yo. Y quedaron, pues, la versión doble. La presentació del llibre fou cosa del suecà Abel Warinos. Com imaginaran, les desenes de persones assistents gaudiren d'un acte d'allò més entretingut. I acabarem avui amb imatges de la multitudinària benedicció d'animals duta a terme ahir per l'associació Amics de Sant Antoni a les portes de l'església de la Verge Miraculosa. Tornem amb més notícies el dimecres. Bona vesprada.